Es que sonaba una musiquita muy chula, pero no va. No pasa nada. Pero me está dando una idea. Todas estas imágenes. A ver. Recordar. Perfecte. Jo ja tinc la cançó. Una cançó que, a baix la boca, si no, no s'ha sonat. Ahora sí que está contenta. Ay, me encanta. Conteria, ja tinc la cançó. ¿Ah, sí? I el primer que va fer va ser reballar el que no li interessava. I el primer van ser les sabates. I després va ser el príncep. Escolta, que soles també li van anar prou bé, Però ella, a pesar de que deixar un príncep costa molt, encara em va repetir en 2 o 3 més, I després de deixar el príncep, se va mirar a ella i va dir, ostres, si jo tinc un cos i puc fer coses amb ell. I aleshores, mira, va pujar muntanyes, que és una cosa que volia fer des de jove, i va cridar, i se va banyar en uns safareig, i va ballar. Mira, que per ballar no fa falta massa cosa, saps? Només amb ganes una, ja pot ballar. I això va fer, i no li va importar el que digueren els demés, perquè ella volia ballar. I per a ballar no importa que peses 90 quilos, o menisques 2 metres, o gastes un 45, que només fan falta ganes. I així ho va entendre ella, i va ballar, i se va omplir. I després, com que ja se sentia plena, se va atrevir a moltes coses, a canviar la bombeta de la llum, a controlar els rebuts, se va atrevir a arreglar-se les coses de casa. I la Ventafocs va passar per un camí de transformació, i en este camí de transformació va trobar a molts altres personatges. Mira, va trobar a Pinocho, aquell del nas, que estava fart de la mentida, I ara només volia que veritats. I també se va trobar, mira, a la Bella Dorment, que estava hasta así del Prozac, I des que se l'havia deixat que vivia més desperta, Mira, se va trobar a la Caputxeta, que el caçador li havia sigut violent. I se va trobar a tants altres personatges, que tots junts se van muntar un restaurant vegetarià. Un restaurant que es deia Me sobra l'harmonia. I allí se menjava de luxe, se menjava molt bé i sobretot se menjava en alegria, perquè la gent que estava allí havia passat per un procés. La gent que estava allí era gent lliure i era gent feliç. I a més, havien reescrit la història. Ara ja no eren unes dones soles esperant que algú vinguera a demanar-los la mà i es llevara la vida, no. Aquelles dones, aquelles persones ara, eren unes persones íntegres, unes persones capaços, que estaven en el món per a que la gent fora lliure i els reiets de Canari estagueren dins dels Canaris. A mi m'agrada ensenyar-vos que les històries
històries que no me les conten, que les escriuen uns altres. Tota la sessió de contes és així. Només me queda dir-vos gràcies, adeu, i se n'anem tots a veure la dependent a l'altra sala, no? Gràcies. Ell, sí, mis, frare franciscà que plasmà les seues idees per escrit. Va escriure Lo Cristià, un llibre encadenat en una columna en la seu al centre de València perquè la gent el consultara. Va crear la primera biblioteca pública valenciana! I de què anava el llibre de princeses i pirates, i cavallers, i castells, i monasteris... No, molt millor! Ja m'he carregat la primera biblioteca valenciana. De com havien de comportar-se les persones dintre d'una societat. Un còdic de circulació, però de l'època, no? Si vostè va en un burro i es troba un carro de cavalls de cara, qui té preferència? Més o menys. I els que no sabien llegir... Se la pegaven. Els que no sabien llegir podien escoltar els sermons de Sant Vicent. Que sempre estava ahí controlant el tràfic. A grito pelado, ¡ahora de burro! Que se espera un segundo en el carro, que pase. Un segon, dos quiets, que pase la xicona. Sempre cridant, i amenaçant amb la fi del món. Burros! Anireu a l'infern! Com Don Rufino, burros! No se'n va molt de la realitat, saps? Els Ximenis i Sant Vicent es van conèixer. Ah, sí? Sí. A què es va fer més famós Sant Vicent? Perquè jo Sant Vicent el conec, a les Ximenis deixen... Sí. Però no eren els únics que es portaven malament, amb idees diferents del món. Uno diu blanc, l'altre diu negre. Això ha passat tota la vida. Sí. Continua. Com va passar un segle després, que diem un segle com si fora no res, però han passat 100 anys. 100. Sí, 100, sí, gràcies. Amb Sor Isabel de Villena i la Vita Christi i Jaume Roig i l'Espí. Què fa? L'Espí no.